Barcelona ha estat l'escenari de la competició esportiva més antiga del món i a BTV hem volgut ser la millor finestra per seguir tota la Copa Amèrica. Perquè vam ser els primers a fer divulgació d'aquest esdeveniment a tota la ciutadania. Vam arrencar aquesta aventura amb el primer horitzó al mes de maig. Venen els millors equips i els millors navegants. Durant 7 mesos, la Copa Amèrica ha estat present a la graella de BTV. Hem fet més de 350 hores de continguts en directe de Copa Amèrica. Hem entrevistat més de 50 persones als nostres platós. És un lloc on els equips tots se senten molt bé. Trepitjar carrer és el nostre ADN. Hem acumulat més de 100 connexions en directe per apropar l'ambient que s'ha viscut a la ciutat. Mireu tot això, mireu quanta gent. Go Team New Zealand! Woo! Ens hem emocionat amb les millors històries en més de 60 reportatges exclusius. Tot plegat per fer la millor cobertura possible d'una competició que ha anat molt més enllà de l'esport. Hem acumulat 121 regates retransmeses en directe amb els millors especialistes. Avui què? Avui, guerra a tope. Ara ens toca dir adéu i agrair-vos la vostra confiança. Gràcies de part de les més de 50 persones de BTV que us hem apropat la Copa Amèrica. I hem posat passió i vocació de servei públic, perquè el que passa a Barcelona passa sempre a BTV.